major, la coral Verge Candelera ha interpretat un repertori molt divers, començant des del segle Sir Nasir, una peça hebrea, jueu-catalana del segle IV, fins a arribar a peces conegudes més actualment, interpretades també per solistes, alumnes de cant de l'Escola Municipal de Música, com pot ser The Wellerman, que és una peça del segle XIX però neozelandesa, i també repertori català, com pot ser la sardana de la Verge Moreneta. Hem intentat fer un concert dinàmic i amb repertori molt divers, que fos atractiu i que fos molt amè pel públic que ens ha vingut a escoltar. I vull agrair als cantaires en primer lloc, perquè cada assaig venen i amb molt bona voluntat. Fa molts anys, molts d'ells que estan a la coral, per tant mantenen aquesta tradició tota una vida, per dir-ho així, i venen amb bona voluntat i sempre amb molta capacitat de reinventar-se, perquè jo els poso sempre al límit i els faig fer un concert i un altre molt seguits i canviant de repertori. I aquest dinamisme jo crec que és el que dona vida a la nostra coral actualment. Agrair també a l'Ajuntament per apostar per la cultura i desitjar-vos a tots i a totes unes festes fantàstiques, gaudiu al màxim i visca la Verge Candelera.